Tots els majors d'edat amb una foto de carnet poden apuntar-se a la iniciativa sorgida a Berga, Dona la cara per la independència. La proposta és una idea que va sorgir durant una reunió de Berga per la independència que es va celebrar al novembre de 2011. Berga per la independència treballa per donar a conèixer l'Assemblea Nacional Catalana amb l'objectiu d'assolir un estat propi per Catalunya. Donar la cara per la independència és un pas més que comporta un compromís clar i contundent per Catalunya en el camí de l'assoliment de les seves llibertats que ara estan escapçades pel govern espanyol. Miquel Calçada, Francesc Rivera, Joan Reig, Anna Simó, Juli Gendrau, Alfons Godall, Núria Feliu i Txer Arana són algunes de les persones famoses o conegudes del país que ja han donat la cara per la independència de Catalunya. De moment, en total, són unes 7.500, però la xifra puja cada hora. Per donar la cara, cal entrar al web donalacara.cat.